Núria, te deixaste tomar uma aigua? Eles, clar, com que aquests braços arribaven aquí amb carros i cavalls. A veure, veieu quina polsevera surt? Era bruts, eh? Tan bruts, que la primera feina, veieu la pols com s'abaixacant? La primera feina que havien de fer aquesta colla de nenes era espolsar la roba. Si ho fan un amb un, no acabaran mai. Van dir, calla, els posarem tots junts amb un bombo, el torna espolsador i que es netegi. El diumenge al matí, amb un...